Infopunt. Recull de premsa de la setmana del 18 al 24 de març de 2024. Repassem la selecció d'alguns dels titulars que han protagonitzat la premsa i els mitjans durant aquesta setmana. Dilluns 18 de març. A la portada de La Vanguardia trobem, entre altres titulars, sense oposició, Putin arrasa i guanya les eleccions amb més del 87% dels vots. I destaca, Illa demana a Esquerra i Junts que no vetin un govern del PSC si guanya el 12 de maig. Al diari Ara hi trobem, sobre la precampanya de les eleccions catalanes del 12 de maig, Sánchez promet més autogovern si Salvador Illa és president. Els altres dos titulars de la portada, a banda dels esports, són Putin arrasa en unes eleccions a mida i el 23% de l'aigua potable es perd per mal ús i fuites. El principal titular del diari sobre economia expansió és ACS lidera l'obra pública i Ferrovial duplica els seus contractes. Completen els principals titulars del diari madrileny, Iberdrola, Endesa i Repsol desfermen la guerra de les electrolineres, Inditex guanya més que H&M, Gap, Primark i Hugo Boss junts, i els grups de l'IBEX guanyen 1.500 milions amb la sentència, anti-Montoro. Dimarts 19 de març. La portada de l'Ara està presidida pel conflicte penitenciari, s'enquista el conflicte a les presons. La foto de portada està dedicada a Putin. Després de guanyar les eleccions russes, Putin reprèn la seva ofensiva contra Occident. Altres titulars del dimarts són: el govern presenta avui el finançament singular tot i el període electoral, la inserció laboral de la FP continua pujant per tercer any, i Iberdrola denuncia Repsol i l'acusa d'haver fet greenwashing. El titular principal de La Vanguardia de dimarts és la crisi de les presons s'enquista malgrat la treva en els bloquejos. La foto també està dedicada a Rússia. Putin celebra la victòria amb els seus rivals. Altres temes de portada són: el nòvio d'Ayuso va fer servir un testaferro per facturar 1,6 milions i defraudar. El PP sondeja sense èxit candidats alternatius a Catalunya i només l'AVE entre Madrid i Barcelona és rendible, segons la FADEA. A Expansió, sobre el titular principal trobem: el regulador comptable acota les fusions estratègiques de l'IBEX. Destaca, sobre la resta de notícies, Puig traurà a borsa accions B per blindar la família. Els altres dos titulars principals de la portada són: Santander dispara la seva banca d'inversió als Estats Units després dels fitxatges, i la renúncia als pressupostos generals de l'Estat deixa en l'aire una rebaixa de l'impost sobre la renda de les persones físiques. Dimecres 20 de març. La foto de la portada de l'edició de dimecres de La Vanguardia, la sequera amenaça de mort al Cava del Penedès. El principal titular, el PP obre la porta a recórrer la tramitació de l'amnistia al Tribunal Constitucional. Altres titulars del dia són: la pujada del nivell del mar s'accelera i es duplica els últims 20 anys, el Consell de Seguretat situa les falsedats electorals com a prioritat i el govern central rebutja el finançament que vol Esquerra. La portada de l'Ara està presidida per una nova demanda de Pere Aragonès a Pedro Sánchez. El govern proposa recaptar tots els impostos. La foto de portada porta el títol de Gaza es mor de gana. També s'indica que les agressions als funcionaris de presons s'han triplicat en els últims 7 anys. Altres titulars són: a partir de 2025 la selectivitat penalitzarà més la mala redacció, frau majúscul, el gegant xinès de la construcció va falsificar els seus ingressos, i la biografia definitiva de Pla, 1.500 pàgines i molt material inèdit. A l'edició del Camp de Tarragona de l'Ara tenim diversos titulars referents al món de la cultura. Reus vol ser referent en l'art tecnològic i el Museu de Valls recupera tàpies l'any del centenari. L'Econòmic Expansió té com a principal titular: Apple i Samsung han pujat un 20% el preu dels mòbils.
Destaca també que Catalunya exigeix independència fiscal i una quota fiscal com la basca. El tercer titular destacat diu que Nvidia consolida el seu domini en intel·ligència artificial amb un xip més potent. Dijous 21 de març. La portada de l'Ara destaca: Sanitat rebaixarà les guàrdies dels metges de 24 a 17 hores. La foto de portada porta per títol Sagrada Família, objectiu acabar-la en 10 anys. Altres titulars del dijous són: Aragonès reclama suport al PSC per al finançament singular català, protestes contra Díaz Ayuso davant la seu del PP a Madrid i escorcoll policial a la seu de la Reial Federació Espanyola de Futbol i ordre de detenció de Rubiales. A l'edició de l'Ara de les comarques gironines es pregunten si ens hem de basar a tenir estanys, fonts i recs secs. El tema principal del dijous a La Vanguardia és la Unió Europea planteja l'emissió d'eurobons per pagar el rearmament. La foto del dia, la Guàrdia Civil estreny el setge sobre Rubiales. Continuant amb el món del futbol, però per altres temes, també és portada, Dani Alves sortirà de la presó amb una fiança d'1 milió d'euros. Segons la portada d'Expansión, cau la inversió estrangera, per la inseguretat jurídica, la incertesa política i la càrrega fiscal. Expansión ho completa informant que Madrid capta 15.323 milions d'inversió estrangera, envers els 4.644 milions de Catalunya. Segons el diari madrileny, Canàries, Balears i Madrid lideren el creixement del Producte Interior Brut d'enguany. Altres dos titulars destacats de la portada són: el CEO de Santander al Regne Unit aconsella a Putin no invertir al Regne Unit i l'AFA manté els tipus, però preveu enguany 3 retallades. Per acabar, el diari informa el seu interior de la nova estructura a Espanya de la consultora Deloitte. Divendres 22 de març. Aquest divendres passat La Vanguardia destaca: Puigdemont serà candidat i tornarà si pot ser investit. La foto de portada és protagonitzada per dos mandataris europeus somrients, Viktor Orbán i Giorgia Meloni. Europa decideix accelerar l'ajuda a Ucraïna. Dos titulars principals més tanquen la portada: la Comissió Nacional del Mercat de Valors avala els comptes de Grifols, però apunta a deficiències informatives, i els Estats Units denuncien Apple per crear un monopoli al voltant de l'Ipona. El principal titular de l'edició del divendres de l'Ara és: Puigdemont afirma que tornarà si és per ser investit president. Un altre titular és: cau una xarxa criminal que captava pakistanesos i els explotava en supermercats. La foto destacada, al peu de la portada, porta per descripció: la Unió Europea i els Estats Units volen un alto al foc a Gaza. Expansión destaca que la Comissió Nacional del Mercat de Valors identifica a Grifols deficiències rellevants. També destaca que Iberdrola donarà 11.000 milions als accionistes fins al 2026. Altres titulars de la portada del diari Econòmic són que Montero lligarà en una llei la rebaixa de l'impost a la renda de les persones físiques i els tributs a banca i energètiques, i que Bankinter oficialitza el relleu de la seva cúpula. Dissabte 23 de març. Els comuns també tomben el pressupost de Barcelona, s'encapçala l'edició del dissabte de l'Ara. La foto de portada és per al sagnant atemptat a Moscou, assalt armat contra civils en un teatre a Moscou. Kate Middleton anuncia que té càncer, és un dels altres titulars. Rússia i Xina veten l'alto al foc a Gaza que proposa als Estats Units, i un desnonat amb la dona depenent es suïcida en un parc, completen la portada. Doble tema principal de portada a l'edició del dissabte de La Vanguardia: almenys 40 morts en un atemptat contra un auditori de Moscou, xifres conegudes en el moment en què es va redactar la portada, i la princesa de Gal·les anuncia que té càncer. Un tercer titular diu: la jutgessa cita la parella d'Ayuso com a investigar per presumpte frau fiscal. També cita una frase de l'entrevista al president de Castella-La Manxa, García Paja: no tinc clar que el cas Coldú s'acabi amb aquest nom.
El diari econòmic Expansión proposa a la seva secció dedicada als inversors 10 valors de futur per guanyar. Entre els titulars de la seva portada trobem que Santander repartirà 6.000 milions als accionistes durant el 2024 i que CaixaBank revisa a l'alça el pla estratègic que finalitza enguany. Diumenge 24 de març. La Vanguardia repeteix tema principal de portada aquest diumenge, terror a Rússia. Putin vol incriminar Kíev. Destaca també el sondeig que el diari barceloní ha encarregat a Ipsos. El PSC guanyaria el 12 de maig i l'independentisme perdria la majoria. El candidat del PSC, Salvador Illa, entrevistat pel diari, afirma: «Soc l'únic que pot aconseguir un finançament just i efectiu». També es destaca que l'Audiència Nacional ordena suspendre el servei de Telegram. El suplement diners és un número especial dedicat a l'energia. Amb aquest titular, el gran salt de les renovables. Espanya aposta pel sol i el vent per atreure indústries a la recerca d'energia barata. La portada de l'Ara d'aquest diumenge està encapçalada per la foto amb titular del dia: Putin clama venjança i apunta a Ucraïna. L'entrevista de l'alcalde de Barcelona, Jaume Collboni, on diu: Barcelona no pot absorbir més creueristes, i un dossier dedicat a l'ús del català entre el jovent, perquè el castellà sedueix els joves. I fins aquí el podcast de l'Infopunt amb el recull de titulars de la setmana que han sigut publicats a diversos mitjans. Moltes gràcies per escoltar-nos. Recordeu de seguir-nos a les nostres xarxes socials i als nostres perfils a Patreon i Medium. Fins al proper podcast.